Hola, jo soc en Dani Jiménez, soc físic de formació i divulgador científic de professió. El que fem nosaltres, a la meva empresa, Crea Ciència Experimentalia, és utilitzar l'experiment, la creativitat, el pensament lateral, per explicar ciència d'una altra manera. Per tant, seria correcte dir que a banda de físic, divulgador científic, soc un boig dels experiments. La nostra feina, la meva feina com a divulgador científic, consisteix en transferir un coneixement que està en els llibres, en els diaris, que és un coneixement que s'està fent constantment, perquè realment la ciència no deixa d'avançar, cèl·lules mare, clonació, la conquesta de l'espai i coses més clàssiques, intentar-les transferir al públic general. Com ho podem fer o com es fa? De moltes maneres. Hi ha gent que escriu als diaris, hi ha gent que ho fa a través de reportatges de la televisió, que segur que ho heu vist. Nosaltres el que fem, la meva feina, és digerim tot això i ho transferim al gran públic, però a través d'estímuls. Nosaltres el que fem és tenim molt clar que volem explicar un seguit d'idees i aquestes idees ens hi donem la volta, les mirem, les remirem, mirem amb quins experiments les podem combinar, primer ho fem al laboratori, després ho fem més gros, després ho il·luminem i fiquem una mica de música. Tot això ho sacsegem per finalment extreure una cosa que ens permeti tenir tots els ingredients d'un espectacle, és a dir, ha de ser maco visualment, ha de tenir un punt d'atenció, ha de ser una cosa que faci somriure perquè sigui divertida, ha de ser una cosa, però sobretot que expliqui alguna cosa. Mira, m'heu agafat mirant la vida i Miracles del Rodi, és un element clau. Mireu, em va molt bé tenir aquest llibre a les mans perquè igual que els elements són fonamentals per la química i la física són fonamentals per la nostra vida. I són importants perquè ens les trobem en el dia a dia, la química de la vida, a la cuina, en un cotxe, a l'ascensor i un llarguíssim, etc. Però són molt importants perquè el futur està ple de ciència i de tecnologia. Un futur on els combustibles hauran de canviar, on els cotxes seran diferents, on les medicines seran unes altres. Tot el que ara és habitual, en el futur serà nou i diferent. I vosaltres i nosaltres serem protagonistes. Serem protagonistes com a consumidors i com a personatges actius en aquest canvi. Segur que molts de vosaltres que m'esteu veient ara sereu els enginyers, els metges, els físics, els químics en un futur i protagonitzareu aquest canvi. D'altres, que no sereu ni metges, ni químics, ni físics, ni biòlegs, ni medioambientòlegs, ni biotecnòlegs, també sereu protagonistes, perquè aquests canvis que faran que la benzina sigui diferent, o que potser ja no hi hagi ni benzina, que farà que l'energia que ens arribi a les nostres cases hagi de ser una nova energia, o que les medicines i la biotecnologia, la clonació, les cèl·lules mare siguin protagonistes de tot això, si no ho entenem, si no sabem de què va tot això, serem uns ignorants. Per això val la pena que hi hagi un interès en descobrir, en conèixer, en estar al dia, i així tots aquests canvis seran perquè nosaltres volem i perquè nosaltres els entenem i no pas perquè ens en venen donat per la gent que té el poder. Per tant, jo segueixo mirant els meus elements i vosaltres seguiu estudiant una mica de física i química.